Es compleix un any des que s'iniciara la nova legislatura i poc podíem imaginar que un any després de que Diana Morán revalidara el seu mandat al front de l'alcaldia de Gandia, amb el recolzament de Compromís Més Gandia Unida, el context sanitari, econòmic, social, polític, anava a canviar de la manera que ho ha fet. Sens dubte és un bon moment per fer una mirada enrere, per veure com ha anat aquest primer any de legislatura i sobretot com encara, com afronta Gandia els pròxims mesos amb el context de la pandèmia del coronavirus. Saludem a l'alcaldessa de Gandia que ens ha rebut al seu despatx. Alcaldessa, gràcies. A vosaltres per acompanyar-me i per ajudar-me a dirigir-me a la ciutadania en aquest moment tan difícil. En primer lloc, volia preguntar-li com està. Com està després d'aquest temps que a ningú encara ens cap en el cap? Pues entenc que estic colpida, que estic encara en aquesta barreja d'emocions en el que es mescla encara la preocupació, però també l'orgull i l'alegria, l'emoció de veure com la ciutadania en el seu conjunt hem pogut superar la que considera la pitjor crisi de les últimes dècades o igual de l'últim segle, no? I aquesta barreja em fa treballar en un espai encara desconegut, amb moltíssimes incerteses, però amb la gran certesa de que això anem a traure-ho si ho fem tots junts. Fa dues legislatures, vostè i el seu equip iniciaven una etapa molt dura, més de 300 milions de deute a l'Ajuntament de Gandia, que els obligava pràcticament a pagar deute i poc més. Iniciaven aquesta legislatura amb il·lusions renovades, deien vostès que era la legislatura del canvi, de les oportunitats, i clar, de sobte, aquesta crisi del coronavirus ho ha canviat tot. De fet, vostès van a reflexar això i ja ho han començat a fer en el propi pressupost. Implica això que el seu partit i el govern no va a poder acomplir el que s'havien proposat en aquesta legislatura? Va a canviar-ho tot completament, aquesta crisi? Doncs mire, Marina, fa 5 anys li deia a la ciutadania que anava a comptar amb tota la ciutat per a fer front a les prioritats i a les necessitats de la ciutadania i de la societat gandiana. I fa un any renovava aquest compromís i deia que podien comptar amb nosaltres. Crec que no ha canviat res. Crec que les circumstàncies han sigut distintes, però la confiança que pot tindre la ciutadania en un govern que està superant o que està fent front a les pitjors circumstàncies i que està donant una resposta adequada a elles és la mateixa. Si no haguéssim tingut la recuperació econòmica que es va protagonitzar a la ciutat de Gandia la legislatura passada, no haguéssim tingut la higiene a les arques municipals que ha fet possible que poguéssim fer front a la crisi del Covid-19. De manera que jo crec que encara el fil conductor és el mateix. Li van demanar la confiança a la ciutadania per a fer front als seus problemes de la manera més honesta, més responsable, més disciplinada, i ho continuem fent. I este marc d'higiene econòmica ha fet que hem pogut reconduir part de l'economia del municipi, part dels pressupostos, els remanents positius de tesoreria, que equiparant-ho a una família podrien ser els estalvis que hem anat produint en els últims anys, a aquesta solució del Covid-19, a la inversió en els sectors productius, en les necessitats de la ciutadania, i, sin embargo, Gandia no ha quedat parada, ni ha de prescindir dels altres projectes i els altres compromisos que són importants també per a la ciutat. Una ciutat ha d'afrontar una crisi pensant que ha d'eixir millor de la crisi del que va entrar, de manera que nosaltres hem de continuar invertint i fent que aquestes infraestructures educatives, sociosanitàries, de justícia, aquesta millora que ja havíem dut a serveis bàsics de la ciutat, continuï, de manera que Gandia, a pesar d'haver fet front a aquesta crisi sanitària, eixirà reforçada i eixirà millor del que va entrar en la crisi. Caldrà una modificació del pressupost a banda d'aquests 4 milions i mig d'euros que vostès han aprovat per ajudar a tots els sectors. Caldrà una modificació pressupostària que fins i tot hauria d'exigir al Ministeri d'Hisenda una revisió de nou, perquè sabem, els ciutadans saben que els pressupostos de Gandia passen aquest fil del Ministeri. Caldrà aquest procés altra vegada, alcaldessa? Per suposat. A més, ara mateixa no ens sentim a soles. Hi ha hagut moments en què la ciutat de Gandia, per el seu comportament tan peculiar, econòmic,
ens sentíem un poc a soles davant del Ministeri. Ara són totes les ciutats del territori espanyol les que estan demanant que aquestes restriccions o limitacions que tenim a l'hora d'utilitzar els nostres superàvits o els remanents de tesoreria, les tasses de reposició de personal. A dia d'avui necessitem persones treballant per a l'Ajuntament que facin front a aquesta pandèmia, que ajuden a la ciutadania i a la societat, i no podem estar limitats i encorsetats en aquestes regles o en aquestes normatives que ja fa tants anys que ens encaminen a l'austericidi, al pagament de deute. No podem eixir d'esta crisi igual que es va fer a la crisi del 2008. Tenim que eixir amb inversió pública, amb diners damunt de la taula, injectant diners a la ciutadania. L'economia ha de circular, perquè de l'economia circular depenen moltes famílies, de manera que efectivament li hem d'exigir al govern d'Espanya, ho estem fent tots els municipis a una, no? A través de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, que ja no valen les regles del xoc que teníem fins ara, perquè el xoc i el tablero han canviat absolutament. I dins del que és el nostre pressupost, per suposat, n'hi ha coses que han caigut directament, perquè en aquests tres mesos de paró és impossible executar algunes de les coses que tenia previst l'Ajuntament de Gandia. Hi ha altres coses, doncs, com puguen ser festes, activitats culturals, esdeveniments, que encara estan en l'aire, que per tant deixaran també una part de l'economia lliure, i n'hi ha noves prioritats. De manera que s'ha de reordenar tot el pressupost. Les prioritats i les necessitats d'avui no són les mateixes que les teníem en el moment de l'aprovació del pressupost, però l'Ajuntament de Gandia té al front a un govern i ara també a una oposició que s'assuma de manera responsable en l'exercici de treballar tots junts en veure com solucionem els problemes de la ciutadania, i crec que anem a ser molt diligents i anem a saber on hem d'invertir cada euro per a cobrir les necessitats que n'hi ha actualment en la ciutat de Gandia. Aquesta reordenació implicaria també, no ho sé, canvis en el govern, reajustos per a gestionar d'una manera més eficaç aquesta nova situació? Ho contempla vostè? El que sí que l'administració ha de canviar, i ens hem donat compte amb el coronavirus. L'administració ha de ser més digital, ha de ser més eficaç, no ha de fer perdre tant el temps a la ciutadania, i per tant hem de fer aquest bot tecnològic que fa falta, i el bot tecnològic l'hem de poder també injectar i transferir a la ciutadania, als sectors productius. També tenim molts projectes de digitalització de les empreses en els quals l'Ajuntament estarà ahí ajudant. Nosaltres som un govern que ha treballat molt còmodament en les responsabilitats de govern, en el sentit que som el govern més ampli que ha tingut la ciutat de Gandia mai. 15 regidors i regidores al front de la confiança de la ciutadania, la confiança renovada des de les últimes eleccions, i de moment les coses havien funcionat bé, un primer pressupost aprovat, però és de veres que tot això ha quedat un poc en arenes movedizas, i tenim la capacitat de replantejar-ho tot, de refer-nos, de reposicionar-nos, però des d'una posició de govern molt cohesionada i molt forta, i això és una de les seguretats que té la ciutadania, la seguretat en el seu govern. O sigui, que si s'ha de canviar alguna persona de departament, es canviaria, s'ha de ser igual d'àgil que l'administració. Es canviaria fruit d'una reflexió en la que tots coincidirem que aquest canvi fa falta. El que vull dir és que, així com en altres ajuntaments o en altres comunitats estem escoltant que tal vegada ha hagut negligències o que algú ha faltat a la seva responsabilitat i per això s'estan depurant responsabilitats o s'està qüestionant l'acció del govern, no és el cas de Gandia. Jo crec que hem fet front a aquesta epidèmia d'una manera molt eficaç. Crec que un dels secrets és que ja hi havia una base de coordinació i de treball previ amb altres administracions, com pugui ser l'hospital dins del projecte de Ciutat Saludable, com pugui ser amb les distintes forces i cossos de seguretat de l'Estat en aquest mando únic, però veníem treballant ja de manera molt coordinada. Crec que la ciutat ha donat una molt bona resposta, estan ahí les xifres i les dades, el millor comportament en quant a casos de residències, en quant a infeccions de sanitaris, contagis en sanitaris, l'ha tingut el Departament de Salut de Gandia i la ciutat de Gandia en el seu conjunt, de manera que crec que tot el contrari, el que ara hem de fer és reforçar aquestes àrees que han treballat també de cara a la ciutadania, i la reflexió, des de luego, serà una reflexió constructiva i feta entre tots. Alcaldessa, estem en fase 3, la propera setmana finalitza l'estat d'alarma i s'obrin fronteres. No sé si per fi o pot ser
Hi ha certa por, segur que has sentit parlar vostè de la madrileñofòbia, hi ha incerteses, hi ha temor, com és normal, entre la ciutadania. Hem d'estar tranquils davant l'arribada de turistes, de visitants a la nostra ciutat? Hem d'estar tranquils en el sentit que està tot preparat per a que la ciutat tingui un comportament segur. Estem preparats per a seguir cuidant-nos a nosaltres i a tots aquells que vinguin. De fet, estem ampliant els espais de la ciutat per a que càpiga més gent i per a que la capacitat que tinga la ciutat de Gandia de recepció dels nostres segons residents, dels visitants, dels turistes, siga l'adequada i mantinga els nivells de seguretat. Hem posat en marxa molts mecanismes a través dels drons, hem multiplicat la gent en el carrer per a ajudar en este moment, no? amb informadors, amb més policia, amb quads, amb els drons que vos comentava. Hem augmentat, per tant, tot el dispositiu de seguretat. La madrileñofòbia no la compartix. Per a nosaltres, qualsevol persona que poguera estar contagiada del Covid-19 serà cuidada, vinga d'on vinga i siga d'on siga. Totes són víctimes i totes tenen dret a una cura i a un sistema sanitari que els cuide. De manera que som una ciutat hospitalària, sempre hem sigut una ciutat receptora de moltíssima gent, sobretot d'àmbit nacional. Això és una fortalesa de cara al turisme actualment, i el que sí que portem és la bandera de la seguretat. Avui llegíem com ciutats com Benidorm parlen d'un aforament en les seues platges de 25.000 persones, nosaltres dupliquem aquest aforament. Tenim més capacitat per la nostra, les característiques de la nostra platja tan ampla, perquè el passeig marítim ara l'hem també tallat al trànsit i per tant l'hem incorporat també a l'ús de la ciutadania. Són 20.000 metres quadrats, estem parlant d'una capacitat, hem augmentat la capacitat de rebre persones en la distància de seguretat i tot això fa que puguem dir-li a la gent que estiga tranquil·la i que és el moment de cuidar-se però també de ser feliç, que també tenim ganes de ser feliços. Som conscients que tenim un hospital comarcal que ha demostrat que ha funcionat molt bé, que té uns professionals d'una gran talla, però si hi haguera un rebrot, anem a posar-nos en la pitjor de les situacions, si hi haguera un rebrot, este hospital pot absorbir aquesta situació? Sí. No sabria contestar-li si hi haurà un rebrot o no hi haurà un rebrot, perquè no sóc experta en això, però el que sí que li puc dir és que estem molt millor preparats. De fet, la capacitat que té l'Hospital de Gandia a dia d'avui per a convertir els espais que tenia abans en UCI i ara han estat desmuntats i tornar-los a reconvertir en UCI seria de qüestió d'hores. Totes les infraestructures que s'havien pensat per a incorporar-les al Departament de Salut i medicalitzar-les encara estan a l'abast de les necessitats de l'autoritat sanitària. Per tant, ara sí que hi ha acopio, perquè s'ha fet acopio de material de protecció per a que ningú torni a aquesta primera etapa de la pandèmia en la qual el principal problema és que no hi havia material de protecció ni per als sanitaris ni per a les persones que estaven en primera línia. Tot això s'ha reforçat. A més de que els experts coneixen millor ja el comportament del virus i tenim noves ferramentes, per exemple la de l'aigua, la medició a través del sanejament dels positius de coronavirus en la nostra ciutat. De manera que podem detectar millor, podem aïllar millor i podem cuidar millor de les persones infectades. Per tant, sí que crec en la capacitat de fer front d'una manera molt més eficaç a un possible rebrot en un futur. Uh-huh. Alcaldessa, en quan acabi l'estiu, els gandians tenen una cita amb la Fira i Festes, les seues festes patronals. Hi haurà Fira i Festes enguany? Marina, sí li tinc que dir que l'Ajuntament té la Fira i Festes preparada, però també estem preparats per a suspendre-la si així es requerirà. Per tant, nosaltres treballem sempre amb tots els procediments de contractació preparats per si s'haguera de fer finalment l'esdeveniment, però també estem preparats psicològicament i emocionalment per a suspendre si posem per davant la seguretat de les persones. Sempre per davant la seguretat de les persones. Podria haver un pla B, una fira, pot ser un poc descafeinada, però amb algun acte puntual o alguna cosa que la ciutadania potser pugui seguir a través de la televisió, no sé si han pensat en un pla B.
Serà depenent de les circumstàncies, perquè des de luego la nostra fira té una característica i un model molt clar, que és que tots estem en el carrer i tots gaudim d'espectacles de carrer multitudinaris, de manera que seria una fira completament distinta. De totes maneres, el propi departament i l'àrea de escena urbana està estudiant totes les alternatives, però tenim que arribar a aquest moment per a saber quin tipus de fira ens podem permetre i des de luego sempre posarem per davant de tot la salut de les persones. Ara mateix hem hagut de suspendre totes les festes de tots els barris, hem hagut de suspendre la processó de la Mare de Déu del Carmen, hem hagut de suspendre la nit de Sant Joan, i ho fem des de la responsabilitat i des de la coherència de saber que no podem posar en perill a ningú i que no podem donar ningú un pas enrere perquè s'han fet molts sacrificis i ara no podem tirar tota aquesta feina i tot aquest sacrifici per la borda. Alcaldessa, estem acabant. M'agradaria traslladar aquesta pregunta a un plànol més personal. Vostè com a ciutadana, però també màxima responsable d'aquesta ciutat, va viure un període molt dur, vostè i tot el govern i evidentment la ciutadania, amb aquest incendi que va arrasar bona part de Marxuquera en la legislatura passada, i en aquesta legislatura s'ha vist enfrontada doncs això, una situació que mai ningú havia ni siquiera imaginat. Com ho ha viscut com a ciutadana en aquesta doble vessant seua d'alcaldessa i ciutadana de Gandia? Bueno, vostè ha posat directament l'atenció i el focus en els dos pitjors moments, no de la meva vida política, segurament de la meva vida, perquè fer front a dos grans crisis, dos grans circumstàncies en què la gent té la seva vida en perill, mai em recuperaré d'aquella nit en l'incendi en la qual s'estaven cremant cases i no teníem la certesa de que no hi haguera ninguna persona dins d'alguna casa, fins que em van comunicar, perquè es va comprovar casa per casa, que no havia mort ninguna persona, segurament és el pitjor moment de la meva vida. I és de veres que aquesta circumstància ha sigut equiparable. Tindre la por contínua de que les persones no pogueren estar protegides, de que al no estar protegides poguérem estar elevant la quantitat de risc, no?, de les persones en les seues vides, ha sigut molt dur. Pensava contínuament amb el personal sanitari que estava vivint en primera persona perquè tenia la responsabilitat de cuidar de totes aquestes vides, i la veritat és que ha sigut molt colpidor. Jo crec que aquest moment, igual que el moment de l'incendi, anem a recordar-lo tots per sempre. Tots recordarem com hem viscut aquests 3 mesos, on estàvem quan es va decretar l'alarma, l'estat d'alarma, amb qui hem estat, amb qui no hem estat, de qui hem estat separats, a qui hem perdut, que molta gent ha perdut a persones en aquests moments, però també he viscut tot això amb l'emoció abrumadora de la resposta de la ciutadania, tant en l'incendi com en aquest moment, la resposta de la ciutadania de Gandia, solidària, fent-se càrrec de les víctimes, ajudant-se uns als altres, responent cadascú de nosaltres per la vida de l'altre, ha sigut preciós. De manera que és una combinació entre el moment més dur, però també el moment més bonic i de més orgull com a alcaldessa. I me sento una privilegiada d'haver pogut respondre en primera persona en nom de tota la ciutat a aquestes dues crisis i de que la ciutadania en aquests dos moments tan durs s'hagi sentit segura i ho hagi fet gràcies a la resposta de la ciutat de Gandia. Doncs alcaldessa de Gandia, Diana Morant, moltes gràcies per atendre'ns i rebre'ns al seu despatx i molta sort, perquè encara ens farà molta falta. Com diuen tots els experts, això no s'ha acabat encara, continua la pandèmia del coronavirus i com a tal hem de tindre cura i hem de cuidar-nos. Gràcies a vosaltres, que heu fet un paper fonamental, els mitjans de comunicació heu tingut un paper clau per a que la ciutadania se mantingui informada i saber què hi havia que fer, en quin moment estàvem, i també heu estat ahí jugant-vos la vostra vida cada dia, i per tant també vos vull agrair moltíssim la vostra tasca, perquè sense vosaltres tampoc hauria sigut possible. Gràcies.